Hola, bona tarda, Gemma. Sí, és que està a punt de començar aquest ple ordinari que correspon al mes de desembre i estan tots els regidors i l'alcaldessa assegudes a la seva cadira perquè aquest ple tot just està a punt de començar. L'aprovació del Pla de Sanejament Financer 2024-2027 i l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals al proper exercici 2025 són els dos temes que presenta al ple de desembre la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals. La sessió està a punt de començar quan són les 7 de la tarda. L'aprovació, a més, de l'avanç de modificació puntual del Pla General Municipal d'Ordenació per a la implantació d'un apartador ferroviari i connexió de serveis en la línia Castellbisbal-Sant Fost al terme municipal de Santa Perpètua és un altre dels punts destacats d'aquest ordre del dia. Aquesta proposta permetrà la construcció d'un vial ferroviari que connecti l'empresa Lípidos Antiga amb la línia fèrria d'aquest corredor. Ara sí, sentim de fons ja l'alcaldessa Isabel García, és que el ple ha començat. Molt bé, doncs molt bona tarda a totes i a tots. Comencem la convocatòria d'aquest ple municipal de la Corporació del mes de desembre i, en primer lloc, justificar el senyor Adelino Macías i Jessica Jiménez, que per diferents motius no poden assistir a aquest ple. I abans de començar amb l'ordre del dia, dir que un mes més, regidors, regidores, ciutadania present a la sala i que ens escolteu a través dels nostres mitjans de comunicació municipals, hem de tornar a lamentar i tornar a començar amb el que fem cada mes, que, com tots i totes saben, no hi ha un mes que no comencem amb un minut de silenci per rebutjar les violències masclistes i LGTBI-fòbiques. I avui, abans d'aquests dies de festa de final d'any i aprofitant aquest últim ple municipal del 2024, volem visibilitzar que aquest any han estat ja assassinades 90 dones. Hem de fer tot el possible perquè aquesta xifra no segueixi creixent el proper any. Hem de crear més eines d'acompanyament, educació i informació perquè aquesta xacra acabi i no tornem a tenir un ple municipal on haguem de començar amb un minut de silenci. Rebutgem i condemnem rotundament tot acte de violència masclista i reclamem canvis. Amb aquest minut de silenci volem recordar a totes les dones, a les 90 i a les que pateixen violència diàriament. No esteu soles, seguirem reclamant i fent tot el possible perquè el 2025 estigui lliure de violències. I ara sí que els convido a acompanyar-nos en aquest minut de silenci. Abans de començar amb l'ordre del dia del ple, vull comentar els canvis de reestructuració de l'equip de govern, el que ha suposat fer alguns moviments en l'organització del cartipàs municipal. Aquests canvis ja s'han publicat als nostres mitjans municipals i a la web de l'Ajuntament, però com que és el primer ple des que es fa efectiu aquest canvi, us volem explicar molt breument les modificacions que hem fet per si encara hi ha ciutadania present a la sala o que ens escolta a través dels mitjans municipals que no s'hagi acabat d'assabentar. Per tant, fem un breu resum de com s'ha reorganitzat l'equip de govern en relació al cartipàs. El senyor Marçal Solà assumeix la presidència de l'àrea d'organització i serveis generals de l'Ajuntament de Santa Perpètua
i les delegacions a les regidories de Serveis Econòmics, Acció Jurídica, Contractació i Compres i Patrimoni Municipal. El senyor Solat deixa Cultura i conserva Bon Govern, Transparència, Acció Ciutadana i Consum. La senyora Tamar Zamora, juntament amb la segona tinença d'alcaldia, assumeix Cultura i continua sent la regidora de Presidència, Relacions Institucionals i Protocol, Comunicació i Joventut. El senyor Sergi Hernández assumeix la regidoria d'Organització i Recursos Humans i la coordinació del Pla d'Inversions. El senyor Hernández deixa Canvi Climàtic i Transició Energètica i continua amb la resta d'atribucions com la primera tinença d'alcaldia i la presidència de l'àrea de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local i continua com a regidor d'Habitatge i Cooperació i Drets Humans. La senyora Jèssica Jiménez assumeix la regidoria de Canvi Climàtic i Transició Energètica i continua sent la regidora de Medi Ambient i Promoció Local i Turisme. I el senyor Albert Bonàs assumeix la regidoria de Serveis Urbans, Manteniment i Espai Públic, que se suma a les seves responsabilitats de mobilitat, transport i via pública i accessibilitat. I ara sí, una vegada donada aquesta informació, iniciem amb l'ordre del dia d'aquest ple. De la part resolutiva i d'alcaldia tenim l'aprovació de l'acte de la sessió ordinària número 13/2024. Tenen algun comentari respecte a l'acte? No? Doncs la donem per aprovada. De la Comissió Informativa d'Organització i Serveis Generals tenim l'aprovació del Pla de Sanejament Financer 2024-2027. Té la paraula el ponent. Endavant. Sí, bona nit a tothom que està aquí a la sala i que ens escolta pels diferents mitjans. Al passat ple municipal de novembre ja vam anunciar que l'equip de govern presentaria un pla de sanejament financer del 2024 al 2027. Aquest pla de sanejament s'elabora i es presenta a petició de la Direcció General de Política Financera, Assegurances i Tresor de la Generalitat de Catalunya, i el motiu és l'incompliment a l'exercici del 2023 d'un dels indicadors de solvència financera. Tot i que vam tancar l'exercici 2023 en positiu, el vam tancar amb l'estalvi net negatiu, que és un dels indicadors. Per tant, encara que vam tancar l'exercici del 2023, com deia, en positiu, aquest indicador ens diu que no vam estalviar el suficient segons marca la legislació vigent. Complim amb altres indicadors de solvència, com per exemple el deute viu, que no pot ser superior al 110% dels ingressos corrents, i en aquesta matèria l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda en l'actualitat es troba al 28,54%, i per tant té per davant un llarg recorregut. Complim també amb el període de pagaments globals a proveïdors, que actualment es situa a Santa Perpètua dins dels marges establerts que no supera els 30 dies. També vam explicar en l'anterior ple, a les preguntes dels grups municipals, que durant aquest exercici del 2024 els ingressos no s'han comportat com esperàvem, amb la informació acumulada fins al tercer trimestre. Hem d'esperar a tancar l'exercici per conèixer quina és la situació exacta, com ja hem comentat algun cop, però hem de reconèixer que el pressupost municipal de 2024, aprovat inicialment, pel que fa als ingressos, doncs no està responent a les expectatives. En els darrers mesos hem portat a terme diferents mesures per equilibrar ingressos i despeses i s'han aflorat nous ingressos per valor de més d'1,5 milió d'euros a través de la inspecció tributària que haurem de seguir reforçant. Com els deia abans, haurem d'esperar el tancament de l'exercici 2024 per saber exactament quina és la situació real. Convé, per tant, presentar i aprovar aquest pla de sanejament que es desenvoluparà durant els propers 3 anys per tal d'equilibrar la relació entre les previsions d'ingressos i les previsions de despeses. Complir amb tots els indicadors establerts per la llei sobre la solvència financera de l'Ajuntament, amb l'estalvi net inclòs. El pla de sanejament financer, tal com ens indiquen, ha de preveure les mesures de gestió tributàries, financeres i pressupostàries necessàries per regularitzar aquesta situació que ens permeti arribar al nivell d'estalvi que la llei d'estabilitat pressupostària ens està exigint.
A trets generals, el Pla de Sanejament Financer 2024-2027, que presenta l'equip de govern i que estarà vigent durant 3 anys, estableix línies d'actuació tant en ingressos com en despeses que afecten a tots els capítols pressupostaris i que haurem de concretar exercici a exercici. Teniu tots el detall de les línies correctores d'actuació a la memòria d'alcaldia i a la proposta de la comissió informativa. Després de realitzades les previsions pressupostàries dels propers 3 anys i d'aplicar les mesures correctores que es proposen, el Pla de Sanejament preveu l'obtenció de signe positiu de l'estalvi net amb la liquidació esperada de l'exercici 2025, fet que suposaria la finalització del Pla de Sanejament Financer. Que aquesta és l'avantatge d'un pla de sanejament que quan es compleix amb els indicadors que es proposen, doncs s'aixeca el pla de sanejament i per tant es pot continuar treballant amb tota normalitat. Gràcies, regidor, per reforçar alguns aspectes que ha exposat el ponent en aquest punt i en relació amb la situació financera de molts ajuntaments. Voldria ressaltar que la Diputació de Barcelona, que ens ha assessorat amb l'elaboració d'aquest pla de sanejament, ens va comentar ja fa 2 setmanes, i també els hi he comentat a vostès, regidors i regidores, que 18 ajuntaments de la província també han demanat la seva col·laboració en situacions similars a la nostra i que molt probablement pel proper any 2025 ja siguin una 50ena d'ajuntaments que també es podrien trobar en una situació semblant. Convé recordar que els ajuntaments som l'administració de l'Estat pitjor finançada i que, per contra, compta amb els majors controls i fiscalització en comparació amb la capacitat financera de les comunitats autònomes i fins i tot del mateix Estat. Als ajuntaments sempre se'ns ha aplicat la part estreta de l'embut, pocs recursos i, en canvi, molts controls i molta fiscalització. Aquesta matèria continua sent una assignatura pendent després de més de 40 anys de democràcia. En aquest aspecte, més enllà de les diferències ideològiques, els hi demano el suport a tots els grups municipals per un millor i major finançament dels ajuntaments. Aquest ajuntament sempre ha tingut una situació financera sanejada, excepte algun període puntual. Abans, el ponent ja s'ha referit a quin és el percentatge de l'endeutament municipal, que és del 28,54% dels recursos propis, molt per sota del límit legal establert del 110%. I també ha fet referència que estem pagant els nostres proveïdors per sota del termini legal establert, que és de 30 dies. No hem generat l'estalvi suficient el 2023 per complir amb la ràtio amb la que es calcula l'estalvi net. Aquesta situació cal corregir-la i així ho farem. Complim amb els altres indicadors de solvència financera, encara que el 2023 no estaven vigents, però ara sí que ho estan. Corregirem la situació i ho farem amb seny i proporcionalitat, amb una fiscalitat raonable adaptada a la situació, no com s'ha fet amb altres ajuntaments, amb altres situacions, fent increments fiscals per damunt del 25%, i, evidentment, tot això ho farem intentant de no afectar els serveis bàsics de la ciutadania perpetuenca. Esperem i treballarem perquè tot això passi el més aviat possible i aquest és el compromís de l'equip de govern. Sanejar els comptes municipals amb la màxima celeritat i continuar complint amb els compromisos contrets amb la ciutadania i que s'expressen clarament amb el Pla d'Actuació Municipal 2023-2027. I en aquest punt, deixi'm que em refereixi a una qüestió que també hem decidit com a equip de govern. Els nostres sous es congelaran, no pujarà l'IPC. També hem decidit que les aportacions dels nostres grups municipals, tant els de Comuns com d'Esquerra Republicana, no pugin ni l'IPC pel 2024 ni pel 2025 i també tindrà incidència amb els càrrecs directius i eventuals que tampoc tindran aquesta pujada del 2,5% del sou. Amb aquesta decisió estalviarem uns 64.000 euros del que és el cost polític. El ponent ja ho ha explicat, però deixi'm, és un tema complex, un tema difícil d'entendre. Tota aquesta situació, doncs, per les persones que no estan acostumades i sobretot per la ciutadania que ens està escoltant, no és fàcil de que es pugui interioritzar. Deixi'm que els diguin que l'Ajuntament, en paraules més planeres, l'Ajuntament de Santa Perpètua no gasta més del que ingressa.
no ha tancat cap exercici amb dèficit i confiem que el 2024 tampoc el tancarem amb dèficit. El problema és que la llei d'estabilitat pressupostària extremadament rígida i exigent amb els ajuntaments ens obliga a aconseguir un nivell d'estalvi net al que no hem pogut arribar a l'exercici 2023. Un nivell d'estalvi net que hem perdut en els exercicis posteriors a tota l'època del confinament. En aquell moment, el govern de l'Estat va suspendre l'aplicació dels límits de la llei d'estabilitat pressupostària, permetent que els ajuntaments poguessin disposar en la seva política de despesa de l'estalvi net del que disposàvem. O sigui, podíem gastar-nos l'estalvi net acumulat per atendre les necessitats provocades pels efectes de la pandèmia i mantenir l'eficiència i la qualitat dels serveis públics. Finalitzada aquella suspensió, el govern de l'Estat els ha tornat a activar amb tots els paràmetres d'estabilitat pressupostària que s'havien suspès durant aquest període de pandèmia. En un inici ens van dir que ens podíem gastar l'estalvi net que teníem per tal de poder fer front a tots aquests serveis i a totes aquestes necessitats de les quals ens vam trobar i vam haver de posar remei i acompanyar la ciutadania. En aquell moment ens van dir que podíem gastar aquests estalvis i ara ens obliguen a fer un pla de sanejament financer perquè no tenim el nivell d'estalvi suficient una vegada tornades a implementar la normativa, la llei, que ens torna a estar vigent i, per tant, ara hem de fer els esforços suficients i necessaris per tal de tornar a fer aquesta guardiola dit en paraules planeres. Això és com una economia familiar. Pot ser que s'arribi a final de mes amb els ingressos que reben els membres de la unitat familiar, però hi ha algú que et diu, molt bé, arribes a final de mes, cobreixes totes les teves despeses, però considerem que no has estalviat suficient i, per tant, has d'estalviar més. Dit en paraules molt planeres, perquè, repeteixo, no és un tema fàcil, no és un tema senzill, i sí que m'agradaria que alguns d'aquests conceptes quedessin clars. Per tant, aquesta és la situació. Repeteixo, aquest equip de govern farà tots els esforços perquè, com no pot ser d'altra manera, hem de complir amb la llei, nosaltres i qualsevol ajuntament, però també hem volgut explicar una mica d'on ve tota aquesta situació per tal de que es pugui entendre i quedi la dimensió d'aquesta realitat, doncs quedi ben concretada. Dir també que, evidentment, per desgràcia, i això en altres situacions ens hi hem trobat i en altres moments, s'ha fet pinya des de tots els grups del consistori per tal de continuar reclamant un finançament just pels ajuntaments. Fa més de 40 anys que ho estem reclamant, no ho hem aconseguit, som l'administració més propera a la ciutadania, l'administració que viu i pateix totes les necessitats que tenen la ciutadania dels pobles i ciutats, i som els que hem de fer front sense tenir el nivell d'ingressos, el nivell econòmic disponible per tal de poder-hi fer front. Hi ha molts serveis que es consideren no obligatoris, però sí molt necessaris des del nostre punt de vista i des de l'equip de govern. Per tant, haurem de fer feina, haurem de valorar i avaluar tots els serveis que estem fent, haurem de ser imaginatius per aconseguir més finançament per l'Ajuntament, per tenir aquest estalvi que se'ns està demanant per llei, que l'hem de tornar a recuperar, però sí que hem volgut fer una mica de referència a quins han estat els orígens de la situació amb la que ens trobem actualment. Dit això, paraules? Molt bé, doncs té la paraula el senyor Kevin Romero. Molt bé, gràcies, alcaldessa, i gràcies al ponent. En primer lloc, m'agradaria desitjar-vos sort i encerts a tots els que teniu noves responsabilitats en aquest Ajuntament, perquè, bueno, lo necesitaremos todos. Hoy estamos aquí hablando de un plan de saneamiento financiero que creemos que llega tarde y confirma lo que desde nuestro grupo municipal venimos denunciando desde hace años, y es que su gestión económica ha sido insostenible y es insostenible. La verdad es que este plan no nos sorprende. Lo que sí que nos sorprende es esa falta de autocrítica, esas explicaciones que han dado y ese intento constante
de desviar las responsabilidades. Al final, señora alcaldesa, su discurso está plagado de balones fuera. Al final no asumen la responsabilidad principal, que es de su gobierno. El cese del señor Macías no es más que un síntoma de esta crisis de gobierno que están ustedes pasando. Y vuelvo a repetir, lo dije el pleno pasado, creo que no han sabido ni explicarla y veremos a ver si saben afrontarlo. Como decía, disculpad que estoy un poco acatarrado, como decía, nosotros ya lo advertimos. Desde hace años venimos señalando que los presupuestos de este ayuntamiento eran ficticios, que estaban inflados con ingresos irreales y alejados de la realidad económica del municipio. La intervención de este ayuntamiento lo cuestionaba y este equipo de gobierno, con el señor Macías al frente de la economía y con usted, alcaldesa, al frente de todo el consistorio, lo ignoraban. Ahora, pues con este plan reconocen que la situación es efectivamente insostenible, pero, como digo, en lugar de asumir esas responsabilidades que tocan, buscan culpables. Que si la ley de financiación, que sabemos que es necesaria, pero ahí está, llevan ustedes gobernando un montón de años en el gobierno de España junto con el Partido Socialista, pongan remedio. Y una serie de excusas más allá, ¿no? Con el resto de ayuntamientos, que hay más ayuntamientos que están como nosotros. Bueno, pues yo creo que lo que necesitamos son hechos y no palabras. Como decía, ¿no? El caso del señor Macías es un claro ejemplo de esta mala gestión, porque al final fue usted quien lo eligió para gobernar con usted, quien le delegó esas tareas tan sensibles como las finanzas y los recursos humanos, y ahora pues parece ser que todo esto va encaminado por ahí. Como le decía, pues no es cosa del señor Macías, es cosa de todo su equipo de gobierno que están al frente de este ayuntamiento. Y es que el problema pues, no es solo económico, sino que es político también, porque parecen ustedes más interesados en tapar esos problemas que en ofrecer soluciones claras, porque al final este plan financiero no tiene ninguna medida concreta. Yo he hecho un repaso, la verdad es que lo he de reconocer, al final los concejales de la oposición pues tenemos un trabajo y no estamos dedicados exclusivamente ni parcialmente a esto. Y la verdad es que me hubiese gustado dedicarle más tiempo, pero al final, oye, es que aquí nos lo dice muy claro, ¿no? En cuanto a los ingresos, hay que eliminar las bonificaciones fiscales, hay que modificar al alza los tipos impositivos, ¿no? Hay que revisar esas ordenanzas fiscales, como digo, revisar a la baja la tarificación social, es decir, que los más desfavorecidos también se van a ver afectados. Pero es que luego en materia de gastos lo que nos dice es, bueno, en cuanto a las despesas de personal, que no se prolonguen las jornadas, que no cubramos vacantes, que no ampliemos la plantilla, evidentemente, o sea, esto no es nada nuevo. Luego nos dice también que hay que eliminar las prestaciones de servicios que impliquen que no estén atribuidas por ley, como usted ha comentado, pero no nos dice cómo va usted a reducir esos gastos, ¿no? No nos dice cuánto va a subir los impuestos para que al final salgan estas cuentas. Entonces, en definitiva, y al fin y al cabo, lo que nosotros consideramos es que deben de empezar a tomar decisiones y decisiones fehacientes, ¿no? Que sepamos exactamente en qué va a consistir este plan. Esto es una cosa muy amplia y lo que necesitamos son medidas concretas que atajen este problema en el que estamos inmersos en este momento. Al fin y al cabo, creo que están ustedes aquí para tomar decisiones, creo que las tienen que tomar ya y también le he de decir, o sea, lo que acaba de comentar de eso, de que se van a congelar los sueldos, de que van a congelar también las aportaciones a los grupos municipales, usted sabe que es una medida que este grupo municipal y yo particularmente, desde que soy portavoz, lleva pidiendo año tras año que se desvinculen los sueldos políticos y las aportaciones a los grupos municipales de las subidas que tienen los funcionarios por ser funcionarios. Y usted lo que me decía es que rechazase a mi asignación económica. Y ahora este año parece ser que sí, ¿no? Que este año sí se pueden desvincular los sueldos políticos y las aportaciones municipales de la subida que tienen los funcionarios de sueldo. Como digo, excusas y pocas medidas. Yo quiero conocer las medidas exactas. Gràcies, regidor. Té la paraula la senyora Júlia González.
Gracias, alcaldesa. Bueno, este punto, aprobación de saneamiento para las cuentas 2024-2027. La verdad es que, mejor digan, prepárense que subiremos todo. Las tasas, los impuestos y recortes haremos lo justo. Como hemos llegado a esto, hemos llegado con tantas modificaciones de crédito y tanta financiación de los bancos. El Partido Popular lleva poco en este consistorio y hemos votado solo unos presupuestos. Nunca han escatimado en gastos e inversión y no nos parece mal, pero sabemos que todos sin un control. Sucede lo que está pasando ahora. Si no se tiene control, pasa todo esto. Que se tiene que organizar, limpiar y parar inversiones para este año, porque superamos el techo de gasto. Y me da a mí y a muchos ciudadanos de este pueblo que tiene que ver con la salida del señor Macías. En este caso, el Partido Popular va a abstenerse, porque vamos a ver los presupuestos que nos presentan ustedes para el 2025, que se presentarán en enero. Ahora sí, expliquen bien qué nos van a subir y qué es lo que hemos hecho mal. Está bien las medidas que nos acaban de explicar. No nos gusta nada el tema de que nos comparemos con otros ayuntamientos, porque tenemos que ver todo el tema de la financiación del pueblo y felicitar en el sentido de que, bueno, lo de la congelación de los salarios y todo este tema. Entonces, me gustaría, como portavoz, pues eso, tener más explicaciones y por qué hemos llegado a este punto. Muchas gracias. Té la paraula el senyor Pere Garcia. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda, regidors, regidores i ciutadania en general. Avui ens trobem per parlar del Pla de Sanejament Financer, una eina que posa de manifest la gravetat de la situació econòmica del nostre municipi i sobretot la falta de previsió i de gestió adequada per part d'aquest govern. Aquesta situació no és fruit de la casualitat, sinó de mesos de decisions errònies que ara la ciutadania haurà de pagar. Santa Perpètua de Mogoda es troba en un moment de clara expansió econòmica. Mai s'ha generat tanta riquesa. Les empreses del nostre entorn estan creixent i l'índex de l'atur és dels més baixos de les últimes dècades. Mentre la majoria de municipis dels Vallesos aprofiten aquest context per consolidar les seves finances, Santa Perpètua és l'únic municipi de la comarca obligat a implementar un pla de sanejament. Aquest fet és alarmant. Si no som capaços de gestionar adequadament els recursos en un moment favorable, què passarà quan ens enfrontem amb una crisi econòmica? Des del PSD fa mesos que advertim que calien mesures urgents per frenar aquesta deriva financera. Hem reclamat reiteradament una revisió de despeses innecessàries, un estudi realista d'ingressos i, sobretot, la responsabilitat d'actuar amb antelació. Però en lloc de ser escoltats, les nostres propostes han estat menyspreades i ignorades. El govern ha preferit allargar aquesta situació fins a un punt límit i ara tots els veïns i veïnes de Santa Perpètua hauran d'assumir les conseqüències d'aquesta inoperància. En relació a l'execució d'un pla de sanejament, des del PSC estem totalment d'acord quan la Generalitat ens obliga a fer-ho per no haver complert amb la regla de despesa. Tanmateix, no estem d'acord amb el pla que avui es presenta per diversos motius. Segons els quadres generals, indiquen que passarem d'un estalvi negatiu de 2.350.000 euros al 2024 a un estalvi net positiu de 3.230.000 euros al 2025. Això suposa un estalvi net d'un exercici a l'altre de 5.580.000 euros. Mantenir un pressupost d'ingressos i despeses gairebé idèntic al de l'any 2024 no creiem que això sigui gens realista. L'interventor amb el seu informe assenyala actuacions que no venien reflectides. Per exemple, el capítol 6 d'inversions parla de dotació mínima ajustada a necessitats ja contractades i urgències ineludibles. En canvi, vostès augmenten aquesta partida en 2.630.000 euros. A la vegada rebaixen les despeses generals en 3 milions d'euros, afectant serveis essencials com serveis socials, gent gran, joventut, educació, cultura, tot el que pertany a aquesta àrea, i encara no sabem quins serveis són els més afectats fins que no tinguem el pressupost del 2025. Finalment, l'informe de l'interventor també denuncia la dependència excessiva d'ingressos volàtils, com les taxes d'obres i impostos lligats a l'activitat econòmica, la qual cosa augmenta la inestabilitat financera del municipi. El pla de sanejament proposat carrega la correcció del dèficit de la ciutadania, increment de l'IBI, que afecta directament a famílies i empreses, augment de taxes com la de residus sense millorar el servei, retallades en serveis culturals, educatius i esportius.
Mentrestant, el govern evita assumir responsabilitats pels errors del passat. Des del PSC creiem que aquest pla ha de ser més just i equilibrat. Proposem una auditoria immediata de les despeses per eliminar programes duplicats i ineficients. Revisió de les bonificacions fiscals perquè arribi a qui realment les necessita. Estudi detallat dels costos judicials per determinar els costos dels litigis. Control estricte dels projectes com Efímera i el Museu amb estudis de viabilitat. Protecció de les famílies vulnerables garantint bonificacions davant de qualsevol increment d'impostos. Aquest pla de sanejament no és més que un reflex d'una crisi econòmica, sinó d'una crisi de gestió, que aquest govern no ha sabut gestionar adequadament els recursos en un moment de bonança. Ara, el preu d'aquesta inoperància el paga tota la ciutadania. El PSC exigeix responsabilitats i reclama que aquest pla sigui just, transparent i centrat en les necessitats reals de Santa Perpètua i la seva gent, i de posar fi a mesos de mala gestió. Des del PSC no podem aprovar un pla que prima les inversions per sobre dels serveis a la ciutadania. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Laura Oliver. Bona tarda a tothom. Gràcies, alcaldessa. Compromís amb la ciutadania, aquest és el nostre, valgui la redundància, compromís. I responsabilitat el nostre compromís com a grup i com a regidors i regidores de govern. Arrossegat del pressupost de 2023, hem tancat el tercer trimestre de l'any amb un estalvi net negatiu, un indicador que ja feia per tant trimestres que era negatiu. I això ens obliga a aplicar aquest pla de sanejament financer per corregir-lo. Aquest pla s'aixecarà una vegada estigui corregit l'indicador i, per tant, estem treballant perquè sigui el més aviat possible. Durant l'any, com s'ha dit, ha passat coses que ens han conduït a aquesta situació. La inflació, increments de convenis, el retard en el cobrament per part de deutes d'altres administracions públiques, amb una previsió d'ingressos que no s'ha acabat de complir. Aquesta tendència s'ha intentat revertir amb la contenció de la despesa per part de tots els serveis durant l'any, però és evident que no ha sigut suficient. També cal tenir present que el consistori ha assumit càrrega i és que les ordenances fiscals de 2024 es van quedar amb un augment de només el 2,5%, com enguany que tampoc s'han tocat taxes, majoritàriament. La raó, com la taxa perquè s'ha tocat la taxa de residus, la qual ja va pujar l'any anterior, aquest any ha tornat a pujar i no volíem carregar amb més taxes la ciutadania. I crec que això també cal posar-ho en valor, perquè implica més tensió en el pressupost municipal si volem mantenir tots els compromisos i serveis que, per altra banda, s'exigeixen. Creiem que la decisió més difícil del que portem de legislatura ja s'ha pres, agradi o no agradi. I aquesta decisió ha obert una finestra d'oportunitat de cohesió de l'equip per resoldre la situació. Per tant, ens toca parar, analitzar i estudiar, que és el que ja estem fent, analitzar i estudiar l'enfoc de les polítiques que vindran a partir d'ara i revisar cada una de les partides per millorar l'eficiència de tot el sistema intern, és a dir, millorar l'eficiència i processos de l'administració. Gràcies, regidora. Mirin, jo entenc que vostès han de fer el seu paper com a regidors i regidores de l'oposició i entenc que han de fer aquests discursos. Però el que no ens puguem posar d'acord amb que el finançament de les entitats locals no és el correcte, no és l'adequat i que això pugui sonar a excusa, la veritat és que això sí que no ho puc entendre. Els hi deia abans, amb el període 2007-2011, si alguna cosa ens va unir a tots els regidors i regidores dels diferents grups d'aquest consistori va ser la reclamació a qui té les competències per tal de que es treballés per tenir unes finances, unes aportacions a tots els ajuntaments que fessin possible que poguessin tirar endavant els nostres plans de treball i tots els programes que fan, sobretot centrat a les persones i a la ciutadania, per fer aquest acompanyament amb tot aquest ventall tan ampli de necessitats que tenim als ajuntaments. Autocrítica, evidentment. Senyor Romero, clar que la fem. I pensem que és millorable. I fem aquesta autocrítica, diem que farem tot el possible per tal de tornar a aquest nivell d'estabilitat per complir amb tots els criteris que ens marca la llei i, per tant, tornar a estar amb el camí adequat. Autocrítica, som els primers que el fem des de l'equip de govern. I no només això, haurem de revisar coses perquè, com els deia abans, hi ha molts programes que no són obligatoris, són no obligatoris, per tant, el que ens poden dir des d'altres administracions competents que són qui marquen les lleis i qui ens diuen com hem d'actuar, doncs que els deixem de fer.
Vostès deixen de fer tots aquests programes d'atenció a les persones i, per tant, podran reduir el seu pressupost i podran equilibrar les seves finances. Diguin vostès, qualsevol regidor o regidora d'aquest consistori, quins programes vostès consideren que s'han de reduir amb aquest acompanyament que es fa a la ciutadania. I no dic que no ho hàgim de fer, perquè al final el que ha de fer l'Ajuntament de Santa Perpètua i qualsevol ajuntament és complir amb la legalitat. Però és dur, és dolorós, perquè justament si se'ns caracteritza per alguna cosa és per invertir molts diners en atenció a les persones. No és una frase feta el dir que tenim a les persones al centre de les nostres polítiques. I al ple passat ho dèiem. Santa Perpètua és un ajuntament més dels que acompanya la seva ciutadania, que intenta estar al costat, que intenta reforçar situacions complexes i, si més no, de qualitat de vida. És cert, i no som els únics, però sí que és veritat que l'Ajuntament de Santa Perpètua té molts programes en aquest sentit. La resta d'ajuntaments estan com nosaltres, sí, hi haurà ajuntaments perquè realment la situació de falta de finançament a nivell municipal no és de l'Ajuntament de Santa Perpètua, sinó que fa referència, malauradament, a tots els ajuntaments. M'ha semblat entendre que deia que al pla de sanejament financer no hi havia propostes concretes. Sí que n'hi ha, i n'hi ha moltes. Una cosa és que la Diputació de Barcelona ens ha acompanyat en aquest procés, el qual ho agraïm. Una altra cosa serà com gestionem totes aquestes propostes que ens fa la Diputació de Barcelona, com les ajustem i com podem fer la feina el millor que sapiguem per tal d'aconseguir un no increment o l'increment mínim possible amb ordenances a la ciutadania, que cada any es fa la revisió i s'ha de fer lògicament, i com deia la meva companya, enguany hem revisat el mínim perquè teníem l'increment de la taxa de residus imposada també per llei i no hem volgut gravar més a la ciutadania, però evidentment que s'hauran de fer. S'hauran de fer ajustos amb les ordenances municipals. I això també ens ho va dir la Diputació de Barcelona, que Santa Perpètua, per les seves condicions, per la seva situació i per tots els programes que estem atenent i donant a la ciutadania, tenim algunes ordenances molt justes que no són pròpies d'una ciutat de la corona de l'àrea metropolitana, amb tots els serveis que dona i que garanteix, i que en canvi són ordenances massa ajustades per al grau de prestacions que està donant. Per tant, hi ha mesures molt concretes que hem de veure com les encaixem. No les tenim encara encaixades. No les tenim encara encaixades. Estem treballant. Tot això ha passat en pocs dies, però ho estem treballant, portem uns dies molt intensos, tant a nivell polític com tècnic, per tal de poder encaixar aquestes propostes i, evidentment, quan les tinguem, els farem coneixedors i sabedors de quines són les decisions finals. Impostos, això ja ho vaig contestar al ple passat. Les ordenances pel 2025 estan aprovades, per tant, si hi ha algun canvi en aquest sentit, serà a la discussió de les ordenances del 25 que s'aplicarien al 26, però no hi ha augment d'ordenances perquè les ordenances estan aprovades i, per tant, és el que ja vam explicar en el seu moment quan les vam aprovar en aquest ple. En quant a les modificacions de crèdit, senyora Júlia, les modificacions de crèdit no són dolentes. No són dolentes, sempre ho hem dit, un pressupost és una eina viva, una eina que hem d'anar adequant les necessitats en funció dels diners que hi ha. Per tant, anem ajustant per tal de poder dur a terme l'activitat política amb les millors condicions possibles. Per tant, això no és un tret negatiu sota el meu punt de vista. Mirin, la relació que vostès fan amb el regidor, jo ja ho he explicat per activa i per passiva, ho han explicat els meus companys i companyes de l'equip de govern i, per tant, o s'ho creuen o no s'ho creuen. Vull dir, no hi ha res més a fer, però jo no els hi puc explicar allò que no existeix. Vull dir, els he explicat el que ha passat i jo penso que és un motiu que és fàcil d'entendre i si hi hagués alguna cosa més els hi haguéssim dit. I si vostès
saben alguna cosa que nosaltres com a govern desconeixem, faci'ns-ho arribar. Però nosaltres hem explicat quin ha estat el motiu i, per tant, o se'l creuen o no se'l creuen, però jo ja no els hi puc explicar, els hi puc explicar més alt o més baix, però les circumstàncies han sigut les que han sigut i és el que els hi hem explicat. Respecte, vostè també ha comentat que no es van assumir, què s'ha fet malament. Doncs mirin, tot allò que nosaltres considerem que podem millorar, ho farem. I a més els farem partíceps. I totes les propostes que fem concretes que acompanyaran el pressupost amb aquestes propostes de mesures del pla de finançament de sanejament financer, evidentment que les compartirem amb vostès i vostès sabran quines mesures i com adaptarem aquest pla de sanejament financer en un futur. Senyor Pere Garcia, falta de previsió. Miri, potser molts programes, com li deia, i no m'atiparé de dir-ho, i vostè ho coneix molt bé, que s'estan portant a terme i que segurament ens els haurem de replantejar, ens haurem de reinventar, haurem de veure com afecta al mínim possible l'atenció i l'acompanyament a la ciutadania, però haurem de reinventar-nos per veure com podem millorar, de continuar fent aquesta atenció a la ciutadania amb tot el ventall de programes i projectes que estem duent, però fer-ho d'una manera que puguem estalviar una miqueta més, perquè realment s'han d'equilibrar aquests comptes i volem complir amb tota la normativa. No és tirar pilotes fora quan es diu la situació que ens hem trobat. Vostè comentava que s'ha estat gestionant en una època de bonança. Home, vostè ho ha viscut directament també, senyor Garcia. Tota l'època de la pandèmia justament es pot dir que no ha sigut una situació on no hàgim tingut més despeses de les que realment voldríem. Vam haver d'atendre una situació molt complexa on es van haver d'invertir molts diners per tal de fer aquest acompanyament en una situació que no sabíem inicialment ni com reconduir-la i ho he fet en altres ocasions i ho vull tornar a reconèixer una vegada més, que penso que l'Ajuntament de Santa Perpètua va fer una feina molt ben feta, vam atendre totes aquelles necessitats més bàsiques de la ciutadania i que tot l'equip de govern del moment s'hi va posar i s'hi va deixar la pell per intentar que la ciutadania ho patís el mínim possible. Però, també li haig de dir, allò encara ho portem arrossegant. No es va tancar. En aquell moment teníem les regles fiscals obertes, vam poder disposar d'uns diners que en aquests moments s'han dit ara ja s'ha acabat, ara prou, ara aquí tanquem la porta i hem de tornar a la situació anterior, però algunes coses ens han quedat i les necessitats no es van acabar amb la pandèmia, sinó que tenim alguns projectes que van començar en aquell moment i continuen sent necessaris. La pandèmia ha deixat tot un seguit de malestar, de situacions que s'han empitjorat i que les hem de continuar acompanyant, que hem de continuar estant al costat de la ciutadania fent projectes i fent programes en temes de salut mental, en temes d'acompanyament, en temes de situacions que, més enllà de la bonança econòmica i de la xifra i el percentatge d'atur, hi ha situacions concretes que cal continuar afrontant. I la veritat és que això són despeses que hem de continuar invertint en la qualitat i en la salut i acompanyament de les persones. Per tant, bonança, sí, si vostè s'agafa només el percentatge de la situació de l'atur, estem en un bon moment. Però això no vol dir que no hi hagin altres situacions que hem de continuar treballant, que hem de continuar avançant, i la veritat que se'ns fa difícil el dir quins projectes podem deixar de fer, perquè realment és molt complicat i vostè ho coneix molt bé. Despeses innecessàries. Jo, des de l'equip de govern, la veritat és que se'm fa difícil pensar quines despeses, quins projectes, quines situacions estem gastant diners que no siguin necessaris. En tot cas, ho podem parlar-ho, i vostès ens poden fer les propostes i en podem parlar. Però a mi, en aquests moments, totes les polítiques que s'estan fent, com li dic, en el moment que hàgim de resituar la situació, en el moment que hàgim d'equilibrar les finances d'aquest Ajuntament, ho hem de fer. I ho farem. Se'm fa difícil veure què és el que podem deixar de fer, perquè per mi, per aquest equip de govern, la veritat és que considerem que és necessari. M'ha semblat que deia que no estaven d'acord amb el pla de sanejament financer. No sé si ho he entès bé. Bé, amb aquest...
s'ha fet per persones molt expertes a la Diputació. La veritat que és una administració que treballa amb gent molt solvent, amb gent d'una qualitat professional molt gran, que és un model que estan replicant en altres ajuntaments, també de la comarca, i que en aquests moments, bé, per nosaltres no deixa de ser una guia, que no és una aplicació directa amb la situació del nostre ajuntament, però sí que és una guia que hem de veure tots aquests ítems, totes aquestes prospeccions que ens han fet, com les apliquem. Evidentment que serà l'equip de govern de Santa Perpètua qui acabarà decidint quines i com ho fem, evidentment. Però com a guia, nosaltres sí que posem en valor aquesta feina que ens ha fet la Diputació de Barcelona. Propostes menyspreades, jo no ho tatxaria de propostes menyspreades, senyor Garcia. En tot cas, són propostes que en un moment donat vostès les poden fer i com a equip de govern no hi podem acabar d'estar d'acord. Ara, menysprear com a equip de govern no menyspreem res. En tot cas, no hi haurà coincidència de propostes. I això no vol dir que no en puguem continuar parlant i que no puguem continuar tenint aquest espai de reflexió i de propostes que, evidentment, s'agraeixen. Menysprear, no menyspreem res. Una altra cosa és que hi hagin situacions en què es puguem posar més o menys d'acord. Increment de l'IBI? No n'hi ha. No n'hi ha, perquè en aquests moments ja hem aprovat les ordenances, per tant, si hi ha algun canvi, serà de cara al 26 i amb tota la discussió d'ordenances del 25, evidentment que tindrem l'oportunitat de parlar-ne. Auditoria. Nosaltres, de moment, no considerem que faci falta una auditoria, senyor Garcia. Tenim un guió i un acompanyament per part de la Diputació de Barcelona. Ara tenim una discussió a nivell intern de l'equip de govern per tal d'aplicar aquestes mesures que li comentava que s'ajustin a les necessitats de l'equip de govern de Santa Perpètua i, per tant, serà el que farem. Jo em sembla que ho he respost tot, però en tot cas, si hi ha alguna qüestió, doncs... Señor Romero. Sí, gracias, alcaldesa. Era, simplemente algunas aclaraciones a las dudas que ha planteado usted. Ha empezado su intervención diciendo que le había parecido entender que no estábamos de acuerdo en lo que sí que habíamos estado de acuerdo en el pasado, que era sobre la financiación de las administraciones locales. Evidentemente estamos de acuerdo, seguimos estando de acuerdo. Es probablemente en las pocas cosas que coincidamos en toda su intervención, pero es que hay que reconocer que esas son las normas con las que estamos jugando, con las que todos los ayuntamientos de este país, con todos los ayuntamientos de España están jugando. Y al final, cuando nos ponemos a jugar a un juego, y este es el juego de la política, tenemos que conocer las normas y tenemos que acatarlas. Y a mitad de partida no podemos decir, es que estas normas son muy duras. Pues oiga, es que es lo que hay. Luego también ha dicho que yo le pedía medidas concretas. Y usted me dice que lo que tienen que hacer ahora ustedes es encajar, ¿no?, esas propuestas. Evidentemente, yo lo que le pido son esas medidas de encaje, que son las medidas concretas de aplicación. Evidentemente que va a tener usted que hacer recortes y subidas de impuestos, es evidente, lo dice este informe. Yo invito a la ciudadanía que lo lea, es muy denso, pero están las cosas medianamente claras si se le dedica un poco de tiempo. Yo creo que es importante, ante la situación que estamos viviendo en Santa Perpètua, que la gente dedique tiempo a informarse de esto. Y luego, para acabar, señora alcaldesa, no ha comentado nada de lo de la congelación de sus sueldos, pero es que de verdad se lo tengo que reconocer, es que me parece un ejercicio mayúsculo de populismo. O sea, usted ha dicho que se van a congelar los sueldos y que eso va a suponer un ahorro de 60.000 euros. Un ahorro de 60.000 euros. Y dice esto después de haberse subido, si no recuerdo mal, un 28% los sueldos a inicio de mandato, y ahora un ahorro de 60.000 euros. 60.000 euros en un presupuesto de 50 y pico millones como el que tenemos, es que es un 0,1% de ahorro. Un 0,1%. A ver si encajan esas propuestas que hace este plan financiero y nos dicen de verdad las medidas concretas para ahorrar más de un 0,1% del valor total del presupuesto. Senyor Pere Garcia. Sí. A veure, primer, amb el tema de la financiació de demanar més finançament, ja ho hem dit alguna vegada i crec que està fent fer una moció no fa gaire demanant-ho, amb la qual cosa
estarem sempre d'acord. Aquest és un problema que, com ha dit el senyor Romero, és un tema que afecta a tots els ajuntaments, desgraciadament, que seria el millor que això no ocorrés. No? En quant a l'increment, clar, jo he vist un quadre que vostès han enviat, que és aquest que han passat a la Diputació, que ja està d'alguna manera referentat per la Diputació, amb el qual diu que l'any 2026 hi haurà una pujada d'un 10% amb taxes. Amb la qual això suposo que ho han fet. Vostès ja ho han estudiat i ho tenen compromís d'alguna manera. No? Llavors, sí que ens fa falta és saber realment el més aviat possible el pressupost del 2025, perquè com ja he dit abans, amb el pressupost o en les tables aquestes que han presentat vostès, el 2025 redueixen a gastos generals 3 milions d'euros. M'agradaria molt, i suposo que a la ciutadania també és una que li interessa molt, és amb quines partides es van afectaran aquests 3 milions d'euros, perquè és una quantitat important. I per una altra banda, ja ho he dit abans, he vist un increment de 2.600.000, si mal no recordo, 2.630.000 en inversions, i ens agradaria saber també el per què, no? Perquè segons diu l'informe de l'interventor, no s'haurien de fer inversions que no estiguin ja assegurades o compromeses, no? I sí que demanaria que el més aviat possible ens facin arribar les seves propostes, perquè estem amb ganes de veure aquestes propostes i col·laborar amb el que sigui. Nosaltres ja els aportem coses, però si ens deixen, espero que ara, amb aquesta situació nova, se'ns escolti una miqueta més del que s'escoltava la persona que portava aquest tema abans, que sí, ens escoltava 5 minuts, però que és darrere del que havíem dit. Espero que aquesta vegada algunes coses puguem debatre-les i podem mirar per solucionar aquests problemes que al final són de tots, que ens afecten a tots i que estem disposats a treballar el que calgui per posar-se en marxa i solucionar-los el més aviat possible. Gràcies. Senyor Romero, vol conèixer les normes con les que estamos jugando. Evidentment, les coneixeran. Les coneixeran, els explicarem, ja els he dit amb la meva primera inversió, i les coneixeran i els farem partíceps. Aquestes normes són dures i a meitat de partida. Bueno, aquestes normes han arribat en el moment... Jo estava parlant de les regles de finançament. De les regles de finançament, sí. No de les seves concretes. Perdoni, doncs, aclareixi'm el tema. Yo le diría que las reglas con las que estamos jugando son esas reglas de financiación de las administraciones locales, que son las mismas para todos. Entonces, esas son las normas que tenemos y las conocemos de sobra. No que usted me las explique ni que no las conozca y demás. Jo sé que vostè les coneix, senyor Romero, i evidentment el que farem serà intentar complir-les com no pot ser d'una altra manera, i això els he dit ja al principi de la meva intervenció, per això em pensava que m'estava dient les farem tot el possible per complir com no pot ser d'altra manera, ens sembli més o menys justes. Ens sembli el procediment que ara s'han tornat a activar totes aquestes normes, cosa que penso que els ajuntaments encara no estaven preparats per fer-ho. I no és tirar pelotes fora, de veritat, senyor Romero. És una situació que estem vivint i estem patint els ajuntaments. I no són excuses, és la realitat amb la que ens trobem des de fa molts anys. Però després d'aquesta època de pandèmia que hem passat, tot això encara s'ha incrementat molt més perquè han crescut les necessitats i hem hagut de fer front a les mateixes. Per tant, és complicat, sí, ho és, però intentarem que hi hagin el mínim de retallades possibles, en tot cas, reinventar-nos per tal de poder continuar duent a terme programes fent-ho de manera diferent, però que puguem continuar tenint totes aquestes necessitats que té la ciutadania, almenys amb la mesura, amb el grau de mesura que puguem, que sigui el més elevat possible, i, repeteixo, l'increment d'impostos no els veurem fins al 2026, perquè en aquests moments, pel 2025, tant vostès com tota la ciutadania saben quin és el nivell impositiu per l'any que ve, perquè ja està aprovat. Congelació de sous, és veritat. Abans m'he despistat de contestar-li. Jo considero que tant tots els polítics com els treballadors de la casa, en el moment que hi ha un increment per pujada, per actualització de l'IPC i tal,
ha de ser de manera igual per tothom. Jo ho he defensat sempre. Jo penso que els regidors i regidores d'aquest consistori ens guanyem el nostre sou, al igual que qualsevol altre treballador o treballadora. Per tant, aquests avantatges, no pel fet de tenir un càrrec polític, que el que fem és treballar pel nostre municipi i ens hi deixem i utilitzem les hores que fan falta per fer aquesta feina, jo penso que tenim exactament el mateix dret. No deixa de ser un gest, senyor Romero. No deixa de ser un gest. I que no és ni és demagògia, ni és... No, és un gest. És veritat, la quantia no és massa gran, però és un gest que fem també des del cos polític de l'equip de govern d'aquest consistori amb la situació que estem en aquests moments. Però repeteixo, jo, la meva opinió personal sempre ha sigut que com a treballadors públics tenim exactament les mateixes obligacions, però també els mateixos drets que qualsevol treballador, que se li incrementa el nivell de cost de vida i que nosaltres exactament hem d'estar en les mateixes condicions, perquè penso que fem la nostra feina i per tant hem d'estar en igualtat de condicions. Això no deixa de ser un gest, ni més ni menys. A pujar les taxes, deia la senyora... No, a vostè ja li he contestat, sí. Exacte, m'he equivocat aquí, senyor Garcia. Hem de mirar-ho. Li he dit, és una guia. La Diputació de Barcelona no deixa de fer una guia de consells i et fa una proposta d'acompanyament i ell proposa solucions davant de la situació financera. Per tant, ara hem de veure com nosaltres encaixem aquestes propostes al nostre full de ruta, amb la intenció d'equilibrar finances, amb la intenció de tornar a l'estabilitat econòmica i poder complir amb la llei. Per tant, amb aquest objectiu, intentarem reconduir tot el que faci falta per aconseguir l'objectiu. Amb el tema d'inversions, en aquests moments, el que ja els hi explicarem també, però el que farem durant aquest 2025 serà fer projectes perquè en el moment que estiguem en condicions per tal de poder fer front a les inversions, tinguem els projectes fets per tal d'iniciar-los. Però, repeteixo, durant aquest 2025 anirem veient com van els aconteixements, com anem equilibrant les finances municipals, que per nosaltres aquest ara és el primer objectiu, i a partir d'aquí anirem veient com podem anar implementant la resta de compromisos que tenim amb la ciutadania. I les propostes que tinguin seran ben acceptades, senyor Garcia, del seu grup i de qualsevol grup d'aquest consistori. Les podrem parlar. Ja li he dit abans, arribarem a un consens més gran o més petit, però com a mínim la possibilitat de fer-les i de poder-les discutir no tingui cap dubte de que així serà. Molt bé, doncs, discutit i respostes les preguntes que ens han fet, passem al punt aprovació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua, en Comú i d'Esquerra Republicana, el vot en contra del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals Popular, Vox i Ciutadans. Passem al següent punt de l'ordre del dia de la Comissió d'Organització i Serveis Generals, que és l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals de l'exercici 2025. Té la paraula el ponent. Sí, gràcies. Com ha comentat l'alcaldessa, aquest punt tracta l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals de l'exercici 2025. En aquest punt es tracta de procedir a l'aprovació definitiva de les ordenances de l'exercici 2025. Les ordenances fiscals van ser aprovades provisionalment pel ple celebrat el passat 16 d'octubre del 2024 i publicat l'anunci al butlletí oficial de la província de Barcelona en data 18 d'octubre de 2024. En el període d'exposició públic de 30 dies s'han presentat diferents al·legacions. Una de les al·legacions va ser presentada pel Servei Català de Salut i un conjunt d'al·legacions presentades pel senyor Albert García Gisbert en representació de Junts per Santa Perpètua. Les diferents al·legacions presentades han estat estudiades pels serveis econòmics de l'Ajuntament. El resultat de l'estudi es troba en l'informe tècnic d'aquest servei, que consta a l'expedient al qual han tingut accés,
i veuran que es tracta d'un informe tècnic molt meticulós que té en compte el contingut de les al·legacions presentades, les propostes inicials d'ordenances fiscals 2025 i la legislació vigent aplicable en cada cas. Veuran també, utilitzant el període d'exposició pública, que s'han realitzat propostes de modificació no substancials instades d'ofici per millorar les propostes inicials. En l'apartat de conclusions es concreta el següent. La desestimació de les al·legacions presentades per Junts per Santa Perpètua de Mogoda per considerar que no es corresponen a la voluntat de l'equip de govern expressada en l'aprovació provisional, com el tant per cent de l'increment de la fiscalitat pel 2025, del 2,4%. En alguns casos, l'al·legació empitjora el text inicial en prejudici de la ciutadania, com el termini per acollir-se a les bonificacions per la instal·lació de plaques solars, i en altres casos, però, algunes de les seves propostes, com consta a l'informe tècnic, seran estudiades en el futur, com és el cas de la fórmula per calcular la taxa justa de residus. L'estimació parcial de l'al·legació presentada pel Servei Català de Salut és una estimació parcial perquè des de l'Ajuntament apliquem estrictament el que diu la Llei d'Hisendes Locals en relació a l'exempció de l'IBI dels equipaments sanitaris de titularitat pública. En aquest cas, la possible exempció d'aquest impost l'acotem únicament als centres sanitaris de titularitat pública i no al d'altres figures com podrien ser fundacions privades. I el recull de les propostes de modificacions no substancials instades d'ofici que abans els hi comentava. Si hi ha alguna observació? Paraules? Senyor Joan Martínez. Gràcies, bona tarda. Sí, la qüestió és que, com bé ha dit, l'aprovació provisional va tenir lloc al ple d'octubre. El pla de sanejament és actual. Volíem fer, la pregunta seria si aquestes tasses o aquesta aprovació provisional ja contemplava la situació econòmica per la qual l'Ajuntament està a punt d'entrar, donat que en aquell moment se'ns titllava d'alarmistes tremendistes, això per una banda, i després també manifestar, ara l'alcaldessa deia que ajuntaments pujaven taxes per sobre del 25 o al voltant del 25. Aquí hi ha taxes que pugen per sobre del 80%. Avui s'aprovaran de forma definitiva. I nosaltres també vam fer d'algunes que titllaven una miqueta del 18%. Per exemple, el lloguer de pistes de tenis a menors de 18 anys, que jo perjudicava sobretot a gent que no té capacitat econòmica, i hi havia aquesta pujada tan extraordinària, o de forma genèrica vinculades amb activitats esportives que també estaven d'un promís del 15%, que creiem que perjudicava l'activitat esportiva que darrere d'aquesta va vinculada també a la salut. Però principalment, ja dic, és saber si aquest càlcul ja preveia la situació econòmica actual. Gràcies. Endavant, senyor Romero. Sí, disculpa, és només per justificar el nostre sentit de vot que serà en contra, igual que vam fer a l'aprovació inicial d'aquestes ordenances fiscals pel mateix motiu. Endavant, té la paraula el ponent. Sí, gràcies. Comentar que es van aprovar a l'altre ple de forma provisional. Ja vam fer la discussió allà, la situació era la que hi havia en aquell moment i, per tant, sí, és la situació actual. I també comentar que parlar en percentatges a vegades és una mica fer trampes, perquè si una pujada d'un 80% són 2 euros, potser no és tant problema. Endavant, senyor Martínez. Bé, vostè ho ha dit, percentatge, abans l'alcaldessa titllava 25% com molt exagerat, ara les trampes ens les fem i ens les retornem mútuament, o sigui, aquí cap... I llavors entenc, no m'ha quedat clar, si aquest càlcul, si estava fet de pujades, entenent la situació actual o és que els ha vingut de cop i amb aquest període de mes entenc que s'han adonat amb aquest darrer mes perquè no han hagut modificacions ni res. Entenc que la resposta ha sigut aquesta, no? Respecte al que vostè comenta, una cosa és una taxa i una altra cosa és una ordenança. Jo em referia que hi ha hagut municipis que han pujat un 25% amb l'IBI.
Això no té res a veure amb un 80% amb una taxa per llogar una pista de tennis per anar a jugar, que això, com li ha respost el ponent, pot suposar 2 o 3 euros. No és llogat un 25% amb l'IBI, no té res a veure amb el lloguer d'una pista per anar a jugar a tennis, senyor Martínez. Per tant, cada cosa al seu lloc també. Evidentment, hem de revisar la situació, evidentment, que la coneixíem, però ara en som més conscients i hem d'aplicar aquesta realitat que a dia d'avui, acompanyant aquest pla de sanejament financer amb tota la informació que tenim, hem de prendre mesures. En aquests moments som molt més conscients de quina és la situació que tenim que no pas fa 2 mesos enrere. I això també li dic oberta i sincerament. Per tant, amb la situació que avui en dia tenim, amb tot el coneixement, amb tota la informació, amb tot el que estem treballant darrerament aquests dies i per intentar d'aconseguir veure quina és la radiografia global que s'ajusta a la realitat per tal de ser conscients de quines mesures hem de fer possibles per tal de redreçar aquesta situació, ho farem i ho farem el més aviat possible. Però és veritat que de vegades posem exemples que no acaben de correspondre's amb la realitat. I repeteixo, no és el mateix 2 euros d'increment d'un 80% d'una pista de tennis o un 25% de pujada d'un IBI que el resultat final grava molt més a la ciutadania que no pas el 2,4 que ha pujat aquest Ajuntament per enguany. Molt bé, doncs passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana, els vots en contra dels grups municipals de Popular, Vox i de Ciutadans i l'abstenció del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. Passem al tercer i darrer punt d'aquesta comissió informativa, que és la rectificació anual de l'Inventari General de Béns 2023. Té la paraula el ponent. Sí, gràcies. El text refós de la Llei Municipal de Règim Local de Catalunya i el Reglament de Patrimoni dels ens locals estableixen que amb caràcter anual els ens locals rectificaran els seus inventaris de béns. Això és el que realitzem cada any, actualitzar l'inventari de béns amb totes les incidències i canvis que s'hagin produït en el darrer any, o sigui que els canvis que hagin provocat els actes administratius que generin adquisició, alineació, gravament o qualsevol tipus d'alteració de béns o de plantejament urbanístic. En els annexos de l'expedient figuren tots aquests canvis. Segurament la novetat més important de la rectificació que realitzem en el proper ple és que aquest és el primer any que la rectificació de l'inventari ve recolzada per la Diputació de Barcelona, donat que hem començat a aplicar el seu programa de gestió patrimonial. Alguna qüestió respecte a aquest tema? No? Doncs el passem a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana, Partit dels Socialistes de Catalunya, Grup Popular i Grup de Ciutadans i l'abstenció del grup municipal de Vox. Passem a la Comissió Informativa de Territori, Acció Climàtica i Desenvolupament Local, amb un únic punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de l'avanç de modificació puntual del Pla General Municipal d'Ordenació per la implementació d'un apartador ferroviari i connexió de serveis en la línia Castellbisbal-Sant Fost al terme municipal de Santa Perpètua de Mogoda. Té la paraula el ponent. Gràcies, alcaldessa. Bona tarda a totes i a tots. S'inicia l'expedient d'abans de modificació puntual del Pla General Municipal d'Ordenació per la implantació d'un apartador a petició de Lípidos Antiga. Aquest abans de modificació puntual del Pla General planteja com a objectius estratègics el reforçament del connector ecològic paisatgístic de Santiga, la millora de les condicions de la prevenció de la inundabilitat de la riera de Santiga i la millora de la qualitat de l'aire, per la cosa que s'emmarca en l'incompliment dels objectius de desenvolupament sostenibles ODS sobre la salut i el benestar, sobre les ciutats sostenibles i sobre l'acció per al clima. Proposa garantir la implantació d'un apartador a la línia ferroviària Castellbisbal-Sant Fost
que permeti la reducció de la mobilitat rodada al Vallès i en especial sobre l'eix de l'autopista AP7, al seu pas pel terme municipal de Santa Perpètua de Mogoda, així com a protegir el marge dret de la Riera Seca, tot fet compatible a la protecció amb el pas d'infraestructures per serveis, establir els condicionants tècnics i ambientals que permetin una adequació d'implantació del sistema en el territori i una correcta integració del paisatge agrari de l'entorn, establir la qualificació del sistema de serveis ferroviaris clau B3F a fi de desenvolupar terminacions d'aquestes infraestructures, establir una qualificació de serveis mediambientals associats a la xarxa de ferrocarrils que garanteixin la funcionalitat dels espais de càrrega i descàrrega associat a l'apartador, reajustar les qualificacions del sistema d'espais lliures que, en coherència amb els elements més sensibles del territori, establir una qualificació dels sistemes ferroviaris que admeti la titularitat privada fins a quedar-se en la normativa sectorial en matèria d'apartadors, costa de l'informe tècnic de l'arquitecte municipal i directora de Planificació Urbanística i Avaluació Ambiental Estratègica en data 5 de desembre del 2024, favorable a l'aprovació del document d'abans de modificació on es justifica l'ampliament d'interès públic i inici de procediment d'avaluació ambiental estratègic de plans i programes. Tenim el dictamen del Consell Assessor de l'Urbanisme el dia 27 de novembre del 2024. S'ha emès informe jurídic favorable de la Cap de Serveis Jurídics i Contractació i Compres, en data 9 de desembre del 2024. Per tot això i l'exposat, us demano el vot positiu per l'abans de modificació puntual del Pla General. Gràcies. Paraules? Senyor Martínez. Gràcies de nou. Des del grup socialista volem compartir una sèrie de reflexions i consideracions referent a aquesta modificació del Pla General Municipal d'Ordenació per a la creació d'un apartador ferroviari que una empresa privada utilitzaria per facilitar la logística de l'oli de palma. El primer que ens ha sorprès en aquest punt és que no s'hagi absentat cap regidor per cap tipus de conflicte d'interessos. Dit això, faré una exposició de les nostres consideracions clau. En primer lloc, no hem d'ignorar el context global que envolta aquesta modificació, que és l'oli de palma. Aquest producte, malgrat ser altament rendible per a certs sectors industrials, és un dels principals responsables de la deforestació massiva en països tropicals i contribueix de manera molt significativa a la crisi climàtica global. La seva producció està associada a la destrucció de la biodiversitat, a l'emissió de grans quantitats de gasos d'efecte hivernacle i de greus impactes socials, incloent-hi, com tothom ja sap, en l'explotació laboral i el desplaçament de comunitats indígenes. I aquí obro un petit parèntesis, perquè no podem oblidar que en aquest Ajuntament presentem mocions per donar suport a pobles desplaçats per conflictes bèl·lics, religiosos o polítics i entenem que també hem de donar el nostre suport quan els desplaçats són per motius econòmics, als quals també ens devem i hem de mostrar solidaritat i suport. Tanco el parèntesis. Sembla que el ponent del projecte, quan s'ho està explicant, assumeix que l'oli de palma arriba al port de Barcelona com si fos un recurs inesgotable, sense tenir en compte tot el procés de producció i els impactes que això comporta. Aquesta visió simplista és comparable a quan es pregunta a un nen d'on ve un tomàquet i ens respon que ve del supermercat. Però la realitat és molt més complexa i exigeix d'una reflexió seriosa sobre les conseqüències globals d'aquest producte. Volem posar de manifest que aquest projecte entra en contradicció amb els compromisos assumits per aquest Ajuntament respecte a l'Agenda 2030, a la qual també ha fet referència al ponent. Destaquem, per exemple, l'ODS 12, producció i consums responsables. L'oli de palma està vinculat a cadenes de subministrament insostenibles, fomentant pràctiques que no respecten el medi ambient ni els drets humans. Tampoc compleix l'ODS 13, acció pel clima. Tot i la reducció local del transport per carretera, el consum global d'oli de palma contribueix significativament a la crisi climàtica per la desforestació i la destrucció de zones crítiques per a la captura, és a dir, l'absorció de carboni.
Tampoc no compleix l'ODESA 15, la vida d'ecosistemes terrestres. Aquest projecte facilita la demanda global d'oli de palma, que és una de les principals causes de la pèrdua de biodiversitat a escala mundial. Ni tampoc amb l'ODESA 8, el treball decent i creixement econòmic. Malgrat els possibles beneficis locals, l'oli de palma està sovint associat amb l'explotació laboral en els països productors i perpetua així les desigualtats globals. Ni tampoc amb l'ODESA 17, en el que reforça un sector industrial amb greus impactes globals. Tot això xoca frontalment amb els valors de justícia ambiental i social que els partits d'aquest govern afirmen defensar. En lloc de promoure l'oli de palma, caldria potenciar productes locals com l'oli d'oliva, símbol de la nostra cultura mediterrània i generadora de riquesa local, reducció d'emissions associades al transport i que enfortiria l'economia de proximitat. Tot i els aparentment positius beneficis locals, com la reducció del transport per carretera, cal preguntar-nos si aquest avantatge compensen les conseqüències globals del model d'oli de palma. Per això proposem incloure criteris de responsabilitat ambiental i social en els acords amb les empreses o amb l'empresa implicada, assegurant que aquesta perpètua no contribueixi amb aquestes pràctiques lesives. En el rerefons d'aquest debat també hi ha l'evidència de la necessitat de la infraestructura com la B40, que descongestionaria el trànsit i el col·lapse que pateixen dia a dia al nostre municipi, tant a l'AP7 com al casc urbà. Reduirien emissions i millorarien la competitivitat del teixit empresarial a Santa Perpètua. I aquesta inversió beneficiaria no només una empresa, sinó a tot el municipi. Finalment, ens preguntem si aquest projecte reflecteix els valors de sostenibilitat i justícia social que haurien de guiar les nostres polítiques municipals o si estem prioritzant interessos privats a costa del territori i del planeta. És per això que el PSC instem al govern municipal a que reconsiderin aquesta proposta des d'una visió molt més àmplia i responsable. Moltes gràcies. Gràcies, regidor. Endavant, i després li passaré la paraula al senyor Hernández també com a responsable de qualitat de l'aire i canvi climàtic. Endavant. Senyor Martínez, mira, ja esperava la seva intervenció i jo no tinc ara tota la informació que vostè ha plantejat per demanar-li. Jo l'únic que li diré i li explicaré és que a Santa Perpètua, a part de tenir les empreses més importants de tot el país, tenim aquesta refineria, i sí, és d'oli de palma, però aquesta informació que vostè està donant, aquesta refineria, que és la més gran d'Europa, fa moltíssims anys que té una organització on controlen l'exportació de l'oli de palma de tots els països que porten, i és una palma sostenible. Sí que és veritat que tot això que vostè ha contat ha passat durant molts anys, igual que ha passat en altres productes i igual que passa amb altres productes d'alimentació, que al final el ser humà, quan consumeix en tantes proporcions, s'acaben desproporcionant i fent mal al planeta, com vostè ho estava enforcant amb una part crec que una mica exagerada. Aquest producte d'oli de palma ho porta tot ara, avui en dia. Està molt controlat. Aquesta empresa està fent alimentació pels nadons, pels productes que estan en la llet materna, i no acabo d'entendre aquesta forma de discriminar aquest tipus de producte que és alimentari i està ben controlat. Per suposo que si vostè menja un dònut cada dia o 20 dònuts cada dia, l'efecte al seu cos serà diferent. Però jo no sóc el més indicat per explicar-li això. Buscaré tota la informació en properes informatives i parlaré amb l'empresa que em donin tota aquesta informació i jo li passaré tota aquesta informació perquè estiguem tots més assabentats sense cap problema. Jo l'únic que li diré que aquesta empresa ha fet una iniciativa d'un apartador que és un apartador especial. És un apartador on la intermodalitat comença al tren, directament a la ferroviària, directament amb el tren, i això no és en tràfic rodat. No arribaran cap tipus de camió a aquest apartador, ja que la refineria posarà una canonada soterrada
de l'empresa aquest apartador. I aquest apartador es carregarà directament als trens, tant càrrega com descàrrega. Això treurà aproximadament uns 160 camions de la carretera cada dia. Això vol dir més de 2,5 quilòmetres de camions al nostre municipi en línia cada dia. Treurà camions de la carretera. Aquesta apartador també, si no recordo malament, és d'iniciativa privada, però estan oberts a que al polígon de Santiga podem atreure més empreses d'alimentació per utilitzar aquest apartador, perquè per tindre un tipus d'aquest apartador es té que tindre una receptora de líquid, i aquesta empresa podria ser una apartadora de líquid. A partir d'aquí buscaré tota aquesta informació i jo li diré que és un projecte, crec, que és bo per la logística del nostre municipi, per les empreses del nostre municipi, pels polígons del nostre municipi, i crec que és una bona cosa de treure camions de la carretera. Gràcies. Senyor Hernández? Disculpi, faig una protesta. El senyor regidor no és responsable, que jo sàpiga, per una banda, i segon, s'ha exhaurit el temps que tenien dins del ROM. Senyor Martínez, la intenció és donar informació. Si vostès no la volen, ho deixem aquí i ja està. No, en tot cas, faig una rèplica, si després de la rèplica vol contestar al regidor, no tindré cap inconvenient. Però no és responsable, que jo sàpiga, és la regidora Jessica, que avui s'ha excusat, si no tinc mal entès, i després s'han passat del temps. O sigui, jo procuro cenyir-me al ROM, perquè he ajustat amb el temps, el regidor li he deixat que acabés la seva exposició, s'ha passat sobradament del temps, entenc que ara un altre regidor continuem amb una altra exposició quan no és responsable, no el veig just. Quan tenim un ROM, hem de complir entre tots. Senyor Martínez, cap problema. Es tractava d'ampliar la informació, per tant, ho deixem aquí i ja està. Només dir-li... Bueno, jo feia una contrarèplica. Això sí que tenim... Has fet una exposició i jo tinc dret a la meva contrarèplica. No he vist que vostè em demanés la paraula. Estava fent la queixa, però no he vist que em demanés la paraula. Per tant, si vostè vol la paraula... En tot cas, li demano la paraula. En aquests moments té la paraula. Bé, gràcies. Referent al que deia el regidor, sí que és cert que compleixen, de fet, amb la Round Table of Sustainable Palm Oil, és a dir, una taula rodona d'oli sostenible, al qual les ONGs com Greenpeace i Rainforest Action Network no garanteixen el seu compliment. Per una banda, després no hi ha garanties que aquestes polítiques de no forestació ni de no explotació es compleixin en tota la cadena. Tampoc aquest col·lectiu sovint es fa servir més com una estratègia de màrqueting per rentar de la imatge d'empreses com l'IPSA. També entra en conflicte que treballen amb la Headward Foundation, que depèn del finançament, o sigui, està creada aquesta fundació amb el finançament d'aquestes mateixes empreses. O sigui que la transparència que vostè m'estava dient no és gaire, perquè Headward no publica detalls suficients sobre l'impacte real dels seus projectes ni els mecanismes de seguiment verificables per tercers que siguin independents. Per això que nosaltres el que exigiríem és a l'IPSA, per exemple, que fes una avaluació independent i que publiqués aquesta auditoria realitzada per entitats que no estiguin financiades per aquestes mateixes empreses. No té sentit. I per això ens reafirmem a l'aposta de projectes que fomentin l'economia circular o iniciatives locals més respectuoses amb l'entorn i donar garanties reals que aquest projecte beneficiarà a Santa Perpètua. De fet, quan vostè ho va mostrar, ho va exposar al CAU, els empresaris que hi havia, els diferents representants de gremis, ja ho van veure així. Era un projecte que només beneficiava una empresa i que ells no veien cap tipus de benefici. Per tant, estem parlant d'una expropiació o una execució d'una obra que passarà per terrenys públics, en la qual ni tampoc Santa Perpètua es veurà beneficiat, els seus ciutadans, ni ningú més. I com se m'exhaureix el temps, ho deixo aquí. Gràcies. Si vol afegir alguna qüestió més, no tinc cap problema, senyor Martínez. Ho sap que el que es tracti de poder ampliar o de preguntar no tinc cap problema. Malgrat hem d'intentar de complir el ROM, però si en algun moment ens passem, la qüestió és que puguem aclarir tots els temes que es plantegen aquí. Miri,
Vol contestar, senyor Navarro? Doncs endavant, abans de tancar el punt. Senyor Martínez, jo no sé en quin cau va estar vostè, però jo crec que ho vaig explicar molt clar. Aquesta empresa és única. No hi ha empresaris amb productes líquids que estiguin a Santa Perpètua. O sigui, jo vaig explicar molt bé que aquest apartador i el polígon de Santiga, que tenim molta capacitat d'ampliació, de renovació i de portar noves empreses a Santa Perpètua, podria ser beneficiós per les empreses. I tothom va veure bé amb això empresaris. Ningú va poder entrar en la matèria perquè no hi ha cap empresari que porti la seva matèria al líquid o a granel, com és aquesta empresa, i és alimentària. Això podrà aportar en un futur que noves empreses vinguin al nostre municipi. I per tancar el punt, potenciar els productes locals, per suposat, i aquestes són les polítiques d'aquest Ajuntament i tenim programes específics per tal de potenciar els productes locals. Conseqüències locals, globals. Miri, des de l'Ajuntament de Santa Perpètua intentem posar el nostre gra de sorra, com amb aquest projecte també, però evidentment ja ens agradaria poder solucionar els problemes del món mundial, però malauradament tampoc no està a les nostres mans, senyor Martínez. Però sí que hi ha millores i per tota la ciutadania de Santa Perpètua i per la descongestió de la B140 que deixaran de passar i de circular cada dia la quantitat de camions que li ha dit el meu company. Per tant, això ja és un primer avantatge a nivell de contaminació, a nivell de salut i a nivell de fluïdesa del trànsit. Evidentment, reforma de la B140, un projecte no està renyit amb l'altre. De fet, vam estar aquesta setmana passada a la Generalitat acabant de tancar aquest projecte i no sé si el regidor ho ha explicat en comissions informatives, però si no s'ha fet, es farà properament per explicar-los la fluïdesa i les reformes i millores de la carretera B140. Evidentment que hi haurà una reducció de camions, facilitarà la mobilitat i, per tant, la contaminació ja és un primer avantatge per tota la ciutadania perpetuenca i pel nostre entorn. I només per acabar, no s'ha ausentat cap regidor d'aquesta sala perquè no hi ha cap contradicció, ja no veig que ningú aquí tingui part amb el punt de l'ordre del dia que en aquests moments portem a aprovació. Per tant, si hi és algú, evidentment, al ple anterior hi va haver un regidor que es va ausentar, però en aquesta ocasió no hi ha cap regidor que tingui res a veure amb el que és la propietat de l'empresa i aquest projecte que pensen dur a terme. Passem al punt a votació. Vots en contra? Abstencions? La proposta és aprovada amb els vots a favor dels grups municipals de Santa Perpètua en Comú, Esquerra Republicana i Grup Popular, el vot en contra del grup municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya i les abstencions dels grups municipals de Vox i de Ciutadans. Passem a la part de control, que és la presa de coneixement de decrets i acords de la Junta de Govern. Alguna qüestió? No? Doncs passem a la part de pregs. Algun prec? Santiago, Joan i Olga. Té la paraula el senyor Delgado. Endavant. Muchas gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todos. Quisiera hacer un ruego al gobierno municipal y a todos los regidores de este pleno para que condenen la agresión que he sufrido en mi familia. El pasado lunes, unos desconocidos pincharon las ruedas de mi coche y rayaron las puertas con la palabra Vox. Pienso que es claramente una agresión contra mi familia y contra mí, que no se puede tolerar. Por esto llamo a todo el Pleno a condenar cualquier tipo de agresión contra cualquier miembro de este ayuntamiento, y concretamente el que hemos sufrido nosotros en casa, para que nunca más se repita. Les enseño,
la foto del coche para que vean que, bueno, está aquí y 2 ruedas pinchadas y, bueno, y la parada 2. Yo espero que todos ustedes puedan condenar este acto. Nada más, muchas gracias. Gràcies, regidor. Té la paraula la senyora Olga Valenzuela. Gracias, alcaldesa. Buenas noches a tothom. Mi intervención será un ruego aclaración, señora alcaldesa, una afirmación que usted realizó en el pleno anterior, en el mes de noviembre, y que fue respecto al estado de las finanzas de este ayuntamiento cuando ustedes en 2011 volvieron a gobernar. Según usted, en el 2011 se encontraron un ayuntamiento con una situación financiera complicada y que supuestamente era por un alto endeudamiento, algo que dista mucho de la realidad. Me gustaría poder explicar un poquito mejor, pues el pleno anterior no tenía todos los datos. Para desmentirlo, me gustaría explicar un poquito la evolución que fue del 2008 al 2013, pero seré muy breve, ya sabe usted que yo soy muy breve, y le daré unos datos que posiblemente tampoco los tenía usted a mano o los desconoce o tal, pero me gustaría despejar esa duda. En el año 2008, la deuda viva de este ayuntamiento era de 9,5 millones, o lo que es lo mismo, una deuda por habitante de 390,71 euros. En el año 2009 la deuda era de 9,9 millones y la deuda por habitante de 397,2. En el 2010 es verdad que subió 10.700.000 y 424 euros por habitante. Pero en el 2011 esto se corrigió y fue a la baja y llegó hasta los 9,5 millones de deuda y bajó a 371 euros por habitante. Así fue como ustedes encontraron esta deuda y este ayuntamiento, con una deuda de 371 euros por habitante. Evidentemente, en ese momento se estaba empezando a reducir la deuda, pero cuando ustedes volvieron a gestionar las finanzas municipales, subieron la deuda en el 2012. En el 2012 lleguemos otra vez a los 11,5 millones y 452 euros por habitante, creciendo de nuevo hasta los 12.300.000 y 484 euros por habitante, un 25% más en el 2008. Es evidente que por eso su comentario entendemos que está totalmente equivocado, o en todo caso podríamos afirmar que bajó la gestión y que su gestión subió la deuda un 25%. Podríamos continuar dando datos de la evolución, pero bueno, entendemos que a veces es difícil de entender y que los números son un poco pesados. En el 2023 la deuda arroja a 11,25 millones y una deuda de 433 euros por habitante. Quedaba saber la deuda que nos encontraríamos en el 2024, pero ya nos ha dicho el regidor que vamos por un 28,54, con lo cual vamos al alza. Pero no vamos a continuar así porque agua pasada no mueve molinos. Todos estos datos no nos los inventamos ni los dice el PSC, para nada. Estos datos están extraídos de la propia página de la web de nuestro ayuntamiento y del Ministerio de Hacienda, los cuales, si alguien tiene interés, les invito a consultar. Por todo ello, ruego que ese mantra que usted y su gobierno han manifestado alegremente muchas veces, dejen de utilizarlo porque no se ajusta a la realidad, a pesar de que estamos seguros que esto obedece a tratar de desviar la atención del problema financiero actual. Y es el problema que hoy se está debatiendo en este pleno. El pasado ya no aporta nada, solo para buscar malas excusas y crear cortinas de humo. Miremos entre todos al futuro y avancemos. Eso es lo que quieren, se merecen los ciudadanos y las ciudadanas de Santa Perpètua. Gràcies. Té la paraula el senyor Joan Martínez. Gràcies. Bé, és referència un altre cop al ROM. Demanaria que ens facilités l'informe vinculant del decret 2024/3228, que porto reclamant des del ple d'octubre i encara no se'ns ha facilitat. El ROM diu que s'ha d'entregar abans del següent plenari, ja en portem 2 i resto a l'espera. Gràcies.
Molt bé. Senyor Delgado, aquest Ajuntament condemna qualsevol acte d'agressivitat a qualsevol situació, i en aquest cas, amb un regidor d'aquest Ajuntament, condemnar qualsevol agressió a qualsevol membre d'aquest consistori, al igual que en qualsevol altra situació. També ens hem trobat aquest cap de setmana, que també vull aprofitar per condemnar-ho, l'exposició que es va fer de migrades i estava situat al Passeig de la Florida, es van fer malbé tots els cartells de les persones nouvingudes d'altres països, no tant les que havien vingut de províncies de l'Estat, sinó d'altres països. Per tant, la seva, evidentment, i al igual que altres situacions que, malauradament, són agressions que no aporten ni sumen amb la bona cordialitat i amb la bona entesa de la ciutadania. Evidentment, com no pot ser d'altra manera, condemno aquest acte i espero i desitjo que no es tornin a repetir, ni en aquesta situació ni en cap altra que malauradament també hem hagut de patir. Senyor Joan Martínez, vaig demanar que es preguntés si estava tot contestat i em van assegurar que sí. Per tant, assumeixo jo la responsabilitat i no pateixi que la setmana que ve li fem arribar aquest decret. Senyora Valenzuela, em sap molt de greu, ho he obviat amb la meva primera intervenció i no he volgut fer referència al període 2007-2011. Malauradament, aquest Ajuntament sempre ha tingut una situació financera sanejada, excepte l'única vegada que va tancar amb exercici negatiu va ser l'any 2010, quan ens vàrem veure obligats a aprovar no un pla de sanejament, sinó un pla d'ajust. Érem un dels 40 ajuntaments de Catalunya pitjor, amb una situació financera pitjor, els més endeutats, després d'un mandat municipal molt complicat per les finances municipals encapçalats en aquell moment per un alcalde del seu partit. Vàrem encarregar una auditoria independent per conèixer exactament quina era la situació econòmica d'aquest Ajuntament. El resultat va ser posar al descobert un deute de més de 18 milions d'euros i la incapacitat de pagar els proveïdors de l'Ajuntament. Va ser molt difícil que els proveïdors volguessin contractar amb l'Ajuntament cap servei o compra de material perquè s'estava pagant entre 12 i 18 mesos. Davant d'aquesta situació ens vàrem veure obligats a acceptar un crèdit de 5 milions d'euros per sortir d'aquesta situació. Poc a veure amb la situació actual i que motiva la presentació del Pla de Sanejament Financer. Amb l'auditoria que es va realitzar, una auditoria independent, aquests auditors independents van afirmar que més de 13 milions d'euros constituïen el deute municipal en el moment del canvi de govern, el que s'havia de sumar factures pendents de pagament a proveïdors i a altres administracions per un import superior a 4,9 milions d'euros i que van ser majoritàriament la causa que va motivar l'obligació d'aprovar el Pla d'Ajust Econòmic del Govern Central que condicionava la política de l'Ajuntament pels 10 anys següents. Intervenció, evidentment, per part del Ministeri d'Hisenda de l'Estat. El nou govern no vàrem tenir ni l'acte d'arqueig de caixa que la Llei d'Hisendes Locals obliga a realitzar. Els períodes de pagament a proveïdors, ja li he dit que estaven amb 12 i 18 mesos de pagament. El dèficit de tresoreria era de 11 milions d'euros, dels quals 6 milions corresponien a crèdits i 5 a factures, algunes reconegudes sense pagar i d'altres sense reconèixer. En el pressupost hi havia despeses imputades de manera parcial com l'enllumenat públic, enllumenat d'equipaments, subministraments de gas a edificis municipals, inclús nòmines i seguretats socials de treballadors i treballadores amb manca de pressupost per poder cobrir l'anualitat. Finançaments d'inversions en pressupost ordinari, pagament d'IVA 2 vegades en algunes actuacions amb pagaments de més de 400.000 euros o reclamacions del SOC de milers d'euros de subvencions no justificades. En aquests moments, senyora Valenzuela, estem en un període mig de pagament a proveïdors de 30 dies, tal i com ens marca la llei. Vostè ha dit, agua passada no mueve molinos, però el que no podem obviar és la realitat. I jo podria tenir molts defectes, senyora Valenzuela, però
mentides no en dic. Tenim l'auditoria, tenim els informes, tenim les declaracions, vam ser cridats a la Generalitat, ja li vaig dir, érem 40 ajuntaments de tota la província de Barcelona, el primer era un municipi no massa lluny d'aquí i el segon més endeutat érem l'Ajuntament de Santa Perpètua. Per tant, se'm fa difícil que vostè em faci aquests comentaris quan jo mateixa vaig haver d'anar a la Generalitat perquè ens van cridar per tal de posar remei a la situació que estàvem en aquells moments. El ple municipal aprova el pla d'ajust econòmic per pagar les factures pendents als proveïdors. Una auditoria desvetlla que l'Ajuntament té un deute de 18 milions d'euros. L'Ajuntament de Santa Perpètua té actualment un dèficit de tresoreria de 11 milions d'euros. La realitat econòmica de l'Ajuntament és extremadament difícil. L'Ajuntament de Santa Perpètua té actual... Vull dir, a veure, senyora Valenzuela, jo tampoc no vull remoure passat. I, per tant, amb la meva primera intervenció no he volgut fer referència. El que sí li he dit és que de manera puntual només hi havia hagut un període que es havia tancat en negatiu. No he fet referència a res més perquè vull mirar cap al futur. Ara, tampoc no podem desmentir la realitat que ens vam trobar, on hi ha documentació, on es pot comprovar i només cal tirar de hemeroteca per tal de saber tot el que va passar en el seu moment. Ho vam solucionar, vam tirar endavant i és la mateixa intenció que tenim ara. Res a veure amb aquella situació, res a veure amb el que tenim ara. Però tot i així, jo també vull mirar cap al futur i, evidentment, vull comptar amb tots els regidors i regidores d'aquest consistori per tal de fer les propostes i que vostès també estiguin informats i puguin fer aquelles propostes avinents per tal de poder superar aquesta situació, tirar endavant, que tinc el convenciment que ho farem. Gràcies, alcaldessa. Em sap greu, perquè factures enredarides, estant nosaltres al govern, s'han pagat factures de la llum de 8 anys enrere. Vull dir que, clar, però quan hi ha un canvi de govern, les coses canvien. Factures als calaixos, ens hem trobat tots de factures als calaixos. I préstecs, sempre s'han demanat préstecs. Jo entenc que si aquella situació era tan dura com vostè l'ha explicat, amb les dades que té, que jo no les tinc, i entenc que són de fons oficials, no l'informatiu, el que hem volgut, perquè a vegades els partits polítics escrivim el que volem, no?, de forma legítima, però suposo que acusacions tan serioses han d'estar fonamentades, evidentment. Entenc que si vam sortir d'aquella... Si vostès van ser capaços de sortir d'aquella situació tan dolenta com l'estan explicant, el que està passant ara, vull dir, això és un pim-pam. Vull dir que no crec que ens hauríem de preocupar gaire, no? Nosaltres l'any 2011 proveníem d'una crisi financera que va ser d'àmbit mundial, una crisi al 2008 d'un àmbit mundial complicadíssima. Tot i així, aquest ajuntament va fer un esforç grandíssim per crear llocs de treball i es van fer moltíssimes actuacions comptant amb els fons FEILS i FEOS, aquests FEOS que crec que tothom reconeix, no? I evidentment amb l'aportació que l'Ajuntament havia de fer per poder agafar aquestes subvencions. La situació no va ser exclusiva d'aquest Ajuntament, tots ho sabem, no? I no sé, també m'agradaria, tot i que han passat ja molts anys i com diem, tot això no ens arriba a cap port, no? Però a vegades quan sents segons quines coses et toca una mica la fibra i no sé si els companys que ara són socis de vostès, que llavors eren socis nostres, eren els responsables de fiances, no sé si després de la intervenció seva del ple passat ells han tingut l'oportunitat de poder parlar amb els seus companys d'abans i si han ratificat aquestes acusacions que vostès fan o si ells tenen alguna informació més que poguessin aportar, no? Bé, de totes maneres, entenc que parlar de tot això ara no ens aporta res, però sí que és veritat que el ple anterior va fer aquest comentari i jo creia que havia de treure aquestes dades, que són dades del Ministeri d'Hisenda i de la pàgina de transparència del nostre Ajuntament. Res més, gràcies. Senyora Valenzuela, la situació d'ara no serà un pim-pam. En el seu moment es van poder buscar unes solucions perquè
ens ho va permetre la situació d'aquell moment. En aquests moments ens hauríem d'esforçar i, evidentment, hi posem tota la voluntat, com he dit, des del principi d'aquest ple, per tal de sortir-nos. En aquell moment vam trobar una manera de poder solucionar el tema, tot i que va ser molt costós, i vam passar uns mesos i uns anys molt dolents, però el vam poder solucionar. Repeteixo, la situació aquella no té res a veure amb la que estem en aquests moments, però que tot i que no serà un pim-pam, com vostè diu, sí que farem tot el possible per sortir el més aviat que es pugui. Crisi financera d'àmbit mundial, evidentment. Vostès van tenir tot un seguit de finançaments de l'Estat, que segurament els van gestionar com vostès van creure més oportú. El que jo sí sé és quan vam tornar a entrar el 2011, la situació i els percentatges d'atur que hi havia i totes les polítiques que vam fer amb l'equip de govern en aquells moments. Va ser quan es van fer tots els plans d'ocupació, quan es van fer obres molt importants en aquest municipi, primer per millorar la qualitat de vida de la ciutadania, però per segona i més important, per poder donar ocupació, encara que fos temporal, però al màxim de persones possibles del nostre municipi. En aquells moments teníem grans professionals en situació d'atur i es van poder fer projectes molt grans i molt que ara mires enrere i penses, ostres, ens vam atrevir realment a ser imaginatius i a dur a terme pràctiques que pocs ajuntaments, de fet, ens van venir a mirar també com podíem fer obra pública des de l'Ajuntament i com havíem articulat aquesta situació per tal de donar feina a la ciutadania perpetuenca i poder fer equipaments i obra i millorar la qualitat de vida de la gent. Recordin que vam canviar, vam fer uns projectes de plans d'ocupació per donar ocupabilitat a la ciutadania de substitució de banyeres per plats de dutxa. Això va millorar la qualitat de vida de la nostra gent gran. Es va fer tot el parc central, que encara hi ha veïns ara que passen i diuen aquest parc el vaig fer jo també, perquè es va fer tot el parc central amb plans d'ocupació, fins i tot ens vam atrevir després a fer l'edifici de desenvolupament actual a la Granja Soldevila, que també es van fer en plans d'ocupació. Per tant, evidentment que sabem en quina situació estava la crisi financera en aquell moment. Era un moment molt complicat perquè quan vam entrar el 2011 ho vam patir i vam haver de reinventar-nos moltíssim, al igual que tots els serveis de desenvolupament local, per tal de poder acompanyar les famílies senceres que d'un dia per l'altre es trobaven en una situació de moltíssima precarietat. Per tant, ho sabem, ho sabem. I jo, de veritat, jo el que vull és mirar el futur, però tampoc no podem desmentir situacions contrastades que estan documentades i que és una realitat, senyora Valenzuela. Per tant, la meva intenció, i si coincidim totes dues, mirar de cara al futur i fer el millor que puguem per tota la ciutadania perpetuenca, que en definitiva és el que esperen de tots nosaltres. Molt bé, doncs passem a l'apartat de preguntes. Hi ha alguna pregunta a fer? Doncs endavant, senyor. El Pere també, Yo, más que una pregunta, era para una alusión, ¿no? El señor Delgado nos ha aludido al final a todos. Quería también condenar y sumarme a la condena que ha hecho la alcaldesa. Al final nosotros también condenamos cualquier acto de violencia. Nosotros los hemos sufrido durante muchísimos años, incluso cuando tu jefe todavía vivía en un chiringuito del PP. Y lo que te invito es a que no te amedrenten y a que sigas defendiendo tus ideas, que es lo que seguimos haciendo nosotros también. Y después quería felicitar las Navidades a toda la ciudadanía, que me acabo de acordar que es el último pleno del año, así que muy feliz Navidad a todos y ya está, gracias. Senyor Pere García. Sí, perdón. Senyora Júlia, endavant. Mira, en el informativo del 20 de septiembre, lo tengo aquí, ponía que el nuevo CUAP iba a tener pediatría y ahora que está abierto no hay pediatría de urgencia, con lo cual la gente se tiene que ir al hospital de Mollet. Por eso no entiendo que teniendo el CUAP aquí en el pueblo no haya pediatría. La habrá y bueno, sí a ver lo que usted me contesta y igualmente, igual que mi compañero de Ciudadanos, pues nada, felicitar las fiestas y nada, que nos vemos para el año que viene. Senyor Pere García. Bueno, jo volia aprofitar per condenar l'agressió que ha patit el senyor Santiago
com puc condenar qualsevol agressió que es produís a qualsevol persona d'aquest municipi o de qualsevol lloc. I el més important que per li he demanat la paraula era precisament per felicitar les festes a tota la ciutadania i desitjar un bon any 2025, que espero que sigui millor aquest 24, que patirem una miqueta menys, no? A veure si ho aconseguim. Gràcies. Té la paraula la regidora de Salut. Endavant. Moltes gràcies, alcaldessa. Doncs, Júlia, sento dir-te que no n'hi haurà pediatre. En cap moment... Deixa'm que m'ho expliqui i suposo que ho entendràs. Es parla d'urgències pediàtriques, no es parla de pediatre, i el que tenim és una persona, un metge de medicina general, i atén també a la infància. Entén a la part de pediatria del municipi. Sí que és veritat que, com hem dit fins a la sacietat, i tornarem a dir-ho, i en properes edicions tornarem una altra vegada a explicar-ho, no n'hi ha pediatre, però sí que s'entén aquesta franja d'edat. Pots anar al CUAP a fer una urgència mitjana-baixa. Quan és una urgència de les greus, directament vas a l'hospital. Dir-vos que no heu d'anar a l'hospital de Mollet, perquè precisament l'hospital de Mollet no té pediatre d'urgència, això que quedi clar. El pediatre que té d'urgències és el Parc Taulí o el de Granollers, i si en algun moment porteu un infant al CUAP de Santa Perpètua i té la necessitat de traslladar-ho en un hospital, anirà al de Granollers. No us enviaran al de Mollet perquè no n'hi ha pediatre d'urgència. O sigui, en aquest CUAP no n'hi ha cap CUAP de Catalunya i no en tindrem un pediatre. Sí que tenim una persona que està capacitada per atendre a aquesta franja d'edat. I continuarem així, ho explicarem fins a la sacietat. Sí que és veritat que quan parlem d'urgències pediàtriques, el primer que ens ve al cap, i sobretot les que som mares, és tenim pediatre, però no és el cas. Ho ens han explicat des del CatSalut, des de l'ICS, que no és el que n'hi ha a la resta de Catalunya, i nosaltres serà igual. Podeu anar tranquil·lament a portar els vostres infants al CUAP, que seran atesos, i si la gravetat és que necessita anar a un hospital serà redirigit principalment al de Granollers, i si no, doncs, per altres motius podré anar al del Taulí. Espero haver-me explicat ple. Jo penso que queda molt clar, i així us ho hem dit sempre, no hi ha pediatre, però sí hi ha servei de pediatria. Però això, amb aquest CUAP i en qualsevol ambulatori, en el moment que aquella criatura té una possible afecció més greu, es deriva a l'hospital de torn. Vull dir que això és... Però sí que quedi clar també que es pot portar per servei de pediatria al CUAP, i allà es valora el professional de torn i el deriva, en cas que no pugui solucionar el problema, allà on l'hagi de derivar. Molt bé, doncs contestada. Sí, me lo repite. Sí, endavant. Muchas gracias. No, solo quería agradecer a los compañeros y al gobierno municipal por el apoyo tras sufrir este vandalismo, y nada más, solo feliz Navidad a todos. Muchas gracias. Molt bé, doncs acabat els punts de l'ordre del dia de ple, sí que vull agrair l'assistència a tots vostès, regidors, regidores, molt bones festes, que tinguem una bona entrada d'any i ens retrobem el 2025. Que siguin molt feliços. S'aixeca el ple. El ple ha aprovat en la seva sessió de desembre el Pla de Sanejament Financer 2024-2027 amb els vots favorables de Santa Perpètua en Comú i Esquerra Republicana, el vot contrari del PSC i les abstencions del PP, Vox i Ciutadans. El pla s'elabora i es presenta a petició de la Direcció General Política Financera, Assegurances i Tresor de la Generalitat per l'incompliment a l'exercici de 2023 d'un dels indicadors de solvència financera. El nou regidor de Serveis Econòmics, Marçal Solà, va explicar durant la seva intervenció que encara que es va tancar l'exercici 2023 en positiu, l'estalvi net és negatiu i no compleix amb la legislació vigent. Tot i això, Solà sí ha destacat que altres indicadors de solvència, com el deute viu o el període de pagament global a proveïdors, sí que s'està complint. El regidor de Serveis Econòmics ha expressat que durant l'exercici 2024 els ingressos no s'han comportat com estava previst amb la informació acumulada fins al tercer trimestre i cal esperar a tancar l'exercici per conèixer quina és la situació exacta.
Marçal Solà va reconèixer també que el pressupost municipal de 2024 pel que fa a ingressos no respon a les expectatives esperades. Marçal Solà ha indicat durant la seva intervenció que el pla de sanejament té per objectiu equilibrar la relació entre les previsions d'ingressos i de despeses i ha de preveure també mesures de gestió tributàries, financeres i pressupostàries necessàries per regularitzar la situació. El pla de sanejament afectarà a tots els capítols pressupostaris en els propers 3 anys per tal d'obtenir signe positiu de l'estalvi net amb la liquidació esperada de l'exercici de 2025. L'alcaldessa de Santa Perpètua, per la seva part, en la seva intervenció, ha anunciat la congelació de sous dels membres de l'equip de govern, així com les aportacions als grups municipals de Santa Perpètua, En Comú i Esquerra Republicana, així com els càrrecs directius i eventuals. Isabel García va indicar que la mesura estalviarà gairebé 64.000 euros. El portaveu de Ciutadans, Kevin Romero, va explicar que el pla de sanejament arriba tard i va criticar que la gestió econòmica municipal ha estat insostenible. Romero ha lamentat en la seva intervenció l'intent constant de desviar la responsabilitat que li pertoca a l'equip de govern i ha manifestat que ens trobem en una crisi de govern, ha dit. El portaveu de Ciutadans també ha expressat que l'exregidor de Santa Perpètua En Comú, Adelino Macías, és l'exemple de mala gestió i ha criticat que va ser l'alcaldia qui li va encomanar aquestes funcions. També altres portaveus de l'oposició, com Julia González, del Partit Popular, ha assegurat que hi haurà una pujada d'impostos i retallada de les inversions i ha lamentat que no hi hagi hagut control fins ara. González també ha demanat conèixer el detall de com s'ha arribat a aquesta situació. Per la seva part, el portaveu del PSC, Pere García, ha expressat la manca de gestió i decisions errònies que la ciutadania haurà de pagar. García ha definit com a alarmant la situació de l'Ajuntament i ha indicat que és l'únic ajuntament de la comarca en un pla de sanejament. El PSC ha indicat que el seu grup no està d'acord amb el pla de sanejament presentat per no ser realista i ha demanat saber els serveis més afectats per l'estalvi previst al pla. Pere García va expressar també necessitar una auditoria per conèixer la situació real de l'Ajuntament. En la seva intervenció, Laura Oliver, d'Esquerra Republicana, ha indicat que l'equip de govern treballarà per tal que l'ajust econòmic arribi aviat i es pugui sortir del pla de sanejament i ha indicat que la decisió més difícil ja s'ha pres i que aquesta ha obert una finestra d'oportunitats. Per respondre a les intervencions de l'oposició, Isabel García ha reconegut l'autocrítica que es fa des de l'equip de govern i ha manifestat la situació dolorosa, ha dit, actual i ha defensat les propostes concretes que inclou el pla de sanejament, així com la revisió de programes no obligatoris. Isabel García ha manifestat que s'està treballant en l'encaix de les propostes del pla i que aquestes es faran conèixer tan bon punt s'acabin de concretar. Sobre la pujada d'impostos, Isabel García ha indicat que les ordenances fiscals de l'exercici 2025 estan aprovades i, per tant, no hi haurà pujada en aquest any proper. Sobre la contractació d'una auditoria, Isabel García va expressar no ser necessària en aquests moments perquè actualment hi ha un guió i pla d'actuació amb l'assessorament de la Diputació de Barcelona. El ple, com és habitual, des del mes de gener ha començat amb un minut de silenci i amb el comptador de dones assassinades víctimes de la violència masclista que ja arriba a 90. El ple també ha tractat altres punts destacats que explicarem amb més detall als serveis informatius de Ràdio Santa Perpètua demà a partir de les 9 del matí. Gràcies per la vostra atenció. Bona nit.